El Museu Arxiu Tomàs Balvei de Cardedeu compta amb una de les farmàcies més antigues d'Europa, que és el seu element més característic. Per això, cinc anys enrere, la direcció va decidir impulsar una xarxa per unir aquells centres en patrimoni médico farmacèutic ja fossin museus o col·leccions privades. Vam impulsar aquesta idea, vam començar a explicar-ho a altres col·leccions i museus i a crear una sèrie de convenis i des d'aquí el que hem fet és impulsar aquest projecte, per tant crear aquesta pàgina web amb la qual col·laboren altres eh, col·leccions particulars i altres museus i de mica en mica el que estem fent és construir un catàleg raonat i ja hem començat a treballar doncs, exposicions conjuntes, eh, jornades sobre el tema de patrimoni farmacèutic conjunts. El Museu de Cartadeu lidera la xarxa fent tasques de documentació i de difusió del patrimoni local. Fent exposicions conjuntes amb el Museu de Llívia doncs portem molta diguéssim, -sí, molt visitant, o portem peces d'aquí capa altres llocs com pot ser una visita d'una altra província, que és Llívia, amb un altre tipus de públic, que això fa que siguem més coneguts. Actualment la xarxa de Museus de Farmàcia de Catalunya està formada per diversos museus i fundacions, també en forma part la Facultat de Farmàcia de la UB i fins i tot treballen amb laboratoris que disposen de patrimoni farmacèutic.